Hola, molt bona vesprada, què tal estan? Avui molt s'alegrarem del titular que tenim. Demà, aigua. Ho veníem dient estos dies i així serà. Demà tindrem una situació de pluja i de tempestes que pràcticament afectarà a tota la comunitat valenciana. De seguida ho vegem. El primer que anem a fer és fer un repàs a les nostres finestres. En primer lloc, anem a la comarca dels Ports. Hi veuen, tenim 29 graus de temperatura i una humitat del 60%. I si seguim cap a les zones de l'interior, en aquest cas a Xàtiva, llueix el sol. Això sí, fixen-se en la temperatura a 34 graus. De fet, avui serà un dia molt calorós cap a les zones de l'interior de València i també nord d'Alacant. Les temperatures mínimes esta nit encara han estat per damunt dels 20 graus a bona part de la nostra geografia. Anem a comprovar a través del nostre bol virtual quins han sigut els valors que hem tingut al llarg d'esta nit. Sobretot temperatures, com veuen, entre els 20 i 24 graus cap al litoral d'Alacant. Temperatures també elevades cap a la zona de l'interior, llevant d'Utiel, que estaven eixos 13 graus, o Vallanca amb 16, i cap a les zones de Castelló, al litoral per damunt dels 20, i fixen-se Morella i Fredes entre 15 i 17 graus. Finalment, ahir que es creen algunes tempestes al voltant del sistema ibèric i que precisament a la comarca dels Ports arribaren a deixar 20 litres per metre quadrat a la Pobla de Benifassà. Al Meteosat el que veiem principalment són núvols que circulen per les zones del nord d'Espanya i sobretot unes tempestes que ja començaven a formar-se al llarg d'este matí per les zones de Navarra, La Rioja, Saragossa, Huesca o també Lleida, on precisament avui estan en alerta groga per aquestes tempestes i aquestes fortes precipitacions que poden patir al llarg del dia. Si mirem el mapa isobàric previst per a demà, senyores i senyors, així està, per fi i després de tot l'estiu, una borrasca que afecta a la comunitat valenciana. I això què significa? Que la botella de cava que tenen a la nevera, que no sabien què fer en ella, la poden obrir per a brindar. Este front és el que ens portarà un aire fred, que junt a l'aire humit de la mar ens portarà eixa situació de precipitacions, de ruixats i de tempestes entre dijous i divendres. La jornada d'avui, encara este matí, hem tingut algunes boires en punts de la costa i núvols d'estancament al litoral. A poc van desfent-se, que per la vesprada cap a les zones de l'interior encara poden créixer alguns núvols d'evolució que podrien deixar novament alguna tempesta i que podria ser de certa intensitat. El vent, com veuen, en règim de brises i sobretot podria fer-se de notar cap a les zones de la costa on podria alçar marejada i les temperatures que continuen sent elevades per damunt dels 30 graus a pràcticament tota la geografia, especialment molt més caloroses cap a les zones de l'interior de València i també interior nord d'Alacant. I precisament per aquestes temperatures tan elevades, el Centre de Coordinació d'Emergències de la Generalitat ha decretat el nivell 3 en l'alerta màxima per incendis forestals cap a tota la província de València pràcticament, llevant del litoral i prelitoral i també el nord d'Alacant. La jornada de demà, per tant, tindrem eixa entrada de vent de gregal, baixada de les temperatures i a poc el cel anirà carregant-se i tapant-se cada vegada més. Els ruixats, que seran més probables per la vesprada i que, com veuen, podrien anar en alguns casos acompanyats de tempestes, serien localment moderades o fortes en punts de la costa, en qualsevol cas afectarien pràcticament a tota la comunitat llevant del sud. Per als pròxims dies, divendres, encara parlem d'aquesta situació de pluges. Això sí, només afectaria pràcticament la meitat sud de la comunitat valenciana i amb unes temperatures que baixen lleugerament. I per a dissabte i per a diumenge els núvols comencen a escampar, encara en tindríem alguns a primeres hores en punts de la costa. No es descarta que tant dissabte com diumenge pugui caure alguna ruixadeta en les zones de la Marina i en qualsevol cas el vent de tramuntana farà que continuen baixant lleugerament les temperatures. Al Facebook avui teníem dos preguntes, dos dubtes. La primera pregunta que es la fa Javier, que vol saber quin temps farà a Massarrojos dissabte per a la comunió de la seva fillola. El més destacable per a aquest cap de setmana és precisament eixa baixada de les temperatures. Pel que fa al cel, hi haurà intervals de núvols i clars, no s'espera que ploga. Les temperatures no és que vagi a fer fred, com veus, sinó que la màxima estarà al voltant dels 25, la mínima al voltant dels 18, i per tant, i des del meu punt de vista, jo crec que és una situació perfecta per a una comunió, que no farà moltíssima calor. Una altra pregunta que també ens fan la feia Charo Hernández, que és d'Elx i vol saber com serà l'oratge a Bocairent este cap de setmana. Charo, el dic el mateix que a Javi. Serà un dia en què tindrem un cap de setmana, millor dit, entre intervals de núvols i clars i el més destacable, la baixada de les temperatures. Fixa't com la mínima només serà de 12 i la màxima 24. Per tant, molt més suportables. Acabarem, com sempre, així ho deixarem, però no abans de mostrar-los algunes d'eixes fotografies que molts de vostès i dia rere dia ens envien al nostre correu de l'oratge. La primera, de la posta de sol ahir a l'Albufera, una magnífica fotografia de Rafa Vives. I en el cas en què vostès no només vulguin veure la posta de sol, sinó que també volen veure l'eixida,
Així la tenen, gràcies a Emília Alba, que ens l'ha enviat. A més de fotografies i algunes quantes més, ara sí, ho anem a deixar. Que passen un molt bon dia. Adeu.